El sociòleg Alexis Lara ha presentat el seu primer llibre Negacionisme de gènere, expansió i mites de l'antifeminisme a la sala Vicent Castell de la Biblioteca Municipal d'Algemesí. Junt a l'algemesinenc l'han acompanyat en esta presentació Carla Borràs, presidenta de l'Eixam, i Anna Oliver, criminòloga i advocada. En aquesta publicació, Alexis Lara investiga i aprofundeix al voltant de les motivacions de l'augment de diversos moviments negacionistes, com el climàtic, el terraplanisme i, sobretot, l'antifeminisme. Així, ens explica com naix aquesta iniciativa. El llibre naix de la preocupació, de la UCHE, del negacionisme de gènere, que hem vist arran d'alguns estudis, com el del Centro Reina Sofia, que està pujant, que cada volta hi ha més gent antifeminista, que se posiciona clarament contra la igualtat, i arran d'aquesta preocupació, també vinculat d'alguna manera en la pandèmia i la UCHE teories conspiratives, va néixer aquesta idea de veure per què exactament estava passant això i quina vinculació tenien, per una part, l'escret polític, l'escret mediàtic, junt amb, aquesta UCHE de negacionisme de tot tipus, no només de gènere, sinó també de canvi climàtic, per exemple, o revisionisme històric. Tal com explica l'autor, durant els últims anys, els diferents negacionismes han augmentat i han encetat debats que alguns d'ells estaven ja solucionats. D'aquesta manera, en la publicació Negacionisme de gènere s'alerta sobre el perill de l'augment d'aquesta tendència, sobretot quan el debat es fica al mateix nivell, la ciència i l'opinió. Exacte. Al final el que parlem és que el negacionisme no és una qüestió de 4 casos aïllats, sinó que n'hi ha sempre una intenció política, econòmica, mediàtica darrere, que té uns clars objectius d'intentar transformar d'alguna manera la realitat. I en aquest cas el que trobem en moltes ocasions és lobbies, que és el que intentem també explicar al llibre, econòmics, polítics, religiosos, que intenten d'alguna manera articular tot un descret institucional, polític, mediàtic, per a d'ahir intentar fer que la gent no cregui en res i quan no creu en res, aquest espai finalment l'ocupen els negacionismes o, inclús en algunes ocasions, l'anticiència, que també és una de les qüestions que parlen en el llibre. En moltes ocasions veiem a mitjans de comunicació i aquest debat que comentaves, de terraplanistes contra científics o físics, de feministes contra antifeministes o inclús de negacionistes de canvi climàtic amb altres científics. Estem posant en la mateixa balança opinió i ciència quan són debats que, gràcies a aquests debats que tinguem en aquest moment i que superarem, hem pogut avançar com a societat. Si tornem a discutir si la Terra és plana o redona o si el feminisme és una qüestió ideològica o no ideològica, més enllà dels drets humans que representa, estem tornant enrere. Per tant, efectivament, el negacionisme el que vol també com a intencionalitat política és o bé mantenir l'estat quo o, en el pitjor dels casos, retrocedir en el temps. La publicació Negacionisme de gènere, expansió i mites de l'antifeminisme està publicat per la institució Alfons el Magnànim. Alexis Lara, autor de la publicació, és sociòleg per la Universitat de València, amb Premi Extraordinari de Llicenciatura i màster en Comunicació, Cultura, Societat i Política per la UNED. A més, és membre fundador de la Plataforma Valenciana de Divulgació de Ciències Socials, la Comarca Científica.